Bé, bona nit. Donem inici a la sessió ordinària del plenari de desembre amb el següent ordre del dia. Punt número 1. És l'aprovació de l'acta anterior, la del 26 de novembre de 2015. Si algun portaveu o algun regidor o regidora volen fer alguna esmena. Passem a votació, doncs. Vots a favor d'aprovar l'acta del 26 de novembre de 2015? Queda aprovat. Punt número 2. És donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 193 a la 217. Queda assabentada la corporació. El punt número 3. És la presa de possessió de la regidora. Donar compte de la presentació de la preceptiva declaració de béns i incompatibilitats. Bé, ara passem al jurament de la promesa del càrrec. Josep Àngela Barber Carrió jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs ara el secretari donarà entrega de la credencial. La credencial, era així. I procedim al lliurament de l'escut d'honor, comarca protocol. Passem al segon punt d'hora del dia, que és? Donar compte de l'adscripció a les comissions informatives de la nova regidora. Sí, en aquest cas, com hauran observat, hi havia un error en l'adscripció a les comissions informatives perquè es mantenia com a suplent o membre en alguna d'elles a l'anterior regidora, Maribel, i per tant és donar compte que la comissió de comptes i centre i urbanisme estarà Àngela Barber. Ahir baix n'hi ha que canviar suplent de Juan José Puigcerver, suplent, cosa, està un poc liat d'això. En comptes de Maria Isabel seria Albert Noguera. En la Comissió de Serveis Municipals entra Àngela Barber. Albert Noguera sí està bé. Comissió de Cultura, com a suplent, Àngela Barber. I en la de Planificació, com a membre, Àngela Barber. I això, doncs és donar compte a la corporació d'aquesta nova composició de les comissions informatives. El següent punt d'ordre del dia és la modificació de representants de la corporació davant d'òrgans col·legials, que va ser dictaminat favorablement per unanimitat de la comissió d'Interior del 23 de desembre. Si en aquest cas en el Consorci d'Aigües de la Marina Alta passa a ser titular Sergi Ferrús, en el de Joan Miquel Vidal, i en el Consell Agrari Local entra la regidora Àngela Barber. Aquesta és la proposta de modificació. Si algun portaveu vol comentar alguna cosa. Passem a votació, doncs. Vots a favor de la modificació de representants de la corporació davant dels òrgans col·legiats. Vots en contra, abstencions. Passem al punt número 6. És la ratificació de l'acord de sol·licitud de subvenció de reparació camí a Segador de l'Oquí. Va ser dictaminat favorablement per unanimitat de la Comissió d'Hisenda, Urbanisme i Interior de 23 de desembre. Si en aquest cas, com és habitual en aquests casos, de demanar subvencions, ha de passar per plenari la ratificació d'aquesta subvenció, que se sol·licita per un total de 59.516,06 euros, dels quals el 30% ha de pagar-ho l'Ajuntament, està reflectit ja en els pressupostos, i res, és el camí a Segador de l'Oquí.
donar trasllat del present acord a la Diputació i ratificar el present acord en aquesta sessió del ple de l'Ajuntament. Si algun portaveu vol raonar el vot, o passem directament a votació, David, Guillermo, Yolanda, doncs, vots a favor de ratificar l'acord de sol·licitud de subvenció de la reparació del camí de segador de l'Oquí. S'aprova per unanimitat, per tant. I passem al punt número 7. Que és el pressupost municipal de 2017. La Comissió d'Hisenda, 23 de desembre, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de regidors, va dictaminar favorablement el projecte presentat. Si en aquest cas, com és habitual en aquests tres o últims quatre anys, farem la presentació a la Corporació dels Pressupostos 2016, que tenen vostès totes les bases repartides des de les comissions. També han rebut els canvis que s'han produït aquests dos últims dies arran de propostes de grups polítics. Més o menys fem una exposició del que són els pressupostos i després passem al debat. Més pressupostos que presenta l'equip de govern, s'ha de tenir en compte que estan condicionats a quatre factors. Un és la llei d'estabilitat pressupostària i el pla d'ajust. Un altre són les previsions. Vist el comportament dels pressupostos de 2015, fem unes previsions i canviem unes partides o pugem o baixem les partides. Un altre factor són les noves necessitats, doncs les que hem detectat o les propostes que han fet els grups o si n'hi ha alguna cosa que no s'ha fet el 2015 la posem en aquest pressupost. I els pressupostos participatius que s'inclouen en els pressupostos de 2016. Pel que fa a l'estabilitat pressupostària del pla d'ajust, en primer lloc ja dir que fa dos anys que el pla d'ajust, degut a la situació financera de l'Ajuntament, ja el vam eliminar, ja no cal seguir cap pla d'ajust perquè complim amb l'estabilitat pressupostària. El compliment de la llei d'estabilitat obliga totes les entitats locals a tindre un dèficit del 0%. El compliment de la regla de la despesa marca la variació màxima dels pressupostos de despeses respecte al de l'exercici anterior. En aquest cas, la regla de la despesa marca un tope de 1,8, l'any passat era 1,3, enguany ha pujat una miqueta, que vol dir que les despeses d'enguany no poden ser més de l'1,8 de l'any passat. D'altra banda, estan les previsions, una vegada vist o estudiat el comportament de les despeses durant el 2015. Per exemple, en tot el capítol de despeses, hauran vist que s'apuja el que és la reparació i conservació de vies públiques, perquè ens hem quedat curts, doncs la pugem una miqueta. Material d'oficina, en canvi, baixa. El combustible de vehicles, serveis municipals i urbanisme puja. En canvi, el combustible de vehicles de policia local baixa. En publicitat i propaganda diversa, ha augmentat, perquè hem posat el que destinem a la veu del País Valencià, que són uns 2.000 euros que ha pujat. Publicació en diaris oficials, hem pujat una miqueta també, perquè en guany s'han fet més publicacions en els diaris oficials, prevenint que anem a publicar més, també s'ha pujat aquesta partida. Despeses de programació juvenil s'ha baixat, perquè hem vist que no s'ha executat al 100% i, per tant, no cal tant. Despeses de benestar social s'han pujat. Normalització lingüística en guany baixa, de 7.700 s'ha quedat en 3.000. Promoció i foment del turisme també baixa, perquè hi havia una partida de 5.000 euros al projecte Pedreguer 2.0, que enguany s'ha acabat ja, han portat enguany i l'any passat. Treballs d'oficina tècnica puja, per si n'hi ha més treballs que fer. Assistències membres de la corporació baixa. Subvenció a institucions culturals i socials sense ànim de lucre hem pujat, tant a les culturals com a les socials. Aquestes són les que més o menys han variat respecte a l'any passat. El tercer factor queda les noves necessitats i actuacions pendents. De cara a l'any que ve, l'Ajuntament assumeix noves necessitats on hi ha unes previsions municipals noves o les amplia. En aquest cas, el que anem a incloure són aquelles propostes dels pressupostos participatius de 2015 que no s'han portat a terme, doncs ho arrosseguem al 2016. Per exemple, és el tècnic. Ha pujat una partida del tècnic nou d'equip de so i arrendament de l'equip de l'espai cultural. En aquest cas s'ha fet una previsió per si de cas hem de mantenir al mateix temps el que és l'equip de so del Rocòdrom i el de l'espai cultural.
Renting d'equips informàtics, també hauran vist que ha pujat prou aquesta partida perquè s'ha inclòs tots els equips nous que s'han adquirit en guany, més la fotocopiadora a color que està en la Casa de la Cultura, però també ha pujat prou respecte a l'any passat. Reparació i conservació de parcs i jardins també la pugem perquè volem posar i renovar el que són alguns dels aparells dels xiquets, dels tobogans i tot això. L'espai cultural està a l'equipament, la segona part. La primera part encara no s'ha equipat, però s'ha retingut el crèdit, és per a les butaques, pel canvi de les butaques. Hauran vist que n'hi ha 45.000 euros, els 59 d'enguany s'han retingut perquè encara no estan les butaques posades perquè no han començat les obres. Material divers del taller d'ocupació, n'hi ha 10.000 euros ahir, que és pues, per a comprar el material per al taller, per a les beques salàries. Obres de la seu de la Protecció Civil posa al costat 2015 perquè estava pressupostada per a enguany, no s'ha fet. L'hem arrossegat al 2016 i hem pujat perquè ens hem donat compte que les pressupostos que s'han presentat són més cars que els 8.000 que estaven previstos. Activitats extraescolars també ha pujat perquè ahir anem a incloure un curs d'estiu d'anglès en col·laboració amb l'Institut, per això aquesta partida també està pujant als pressupostos. Manteniment del sistema informàtic també hauran vist que ha pujat uns 2.500 o uns 2.700 euros. Això és el màxim, igual ens gastem menys perquè és per a la renovació o substitució de la web municipal per a modernitzar-la més. En estudis tècnics, ahir hem inclòs a proposta de la CUP, estudis tècnics per a la viabilitat de la municipalització dels serveis municipals i per a fer un estudi d'una taxació de vivendes de cara a veure si convé demanar una revisió de ponència de valors. Publicacions. Coves no fa referència a la ramaderia, sinó a les coves del Randero i de la Cova del Comte. Se té previst fer una publicació sobre les coves. Aportació foment d'emprenedoria és el curs previst que, pel que hem pogut veure, està d'acord tota la corporació, l'hem inclòs també. Beques estudis superiors, una partida d'estes nova de 15.000 euros. Projecte centre d'interpretació del verb. 2015, també l'arrosseguem perquè no s'ha fet, estava prevista, no s'ha fet, la mantenim per a fer un guany. Refugi d'animals, esta engloba, hauran vist dos que estan a zero, que és el de recollida de gossos i el tancament d'una zona per animals. L'hem llevat estes, com vam quedar, i està el refugi d'animals en mancomunitat en diversos pobles de la comarca. Zona acampada. És l'única proposta dels participatius de 2015 que no s'ha portat a terme, la mantenim. Restauració i habilitació del patrimoni cultural és una partida nova i el projecte museu també és nova. Una tanca de pista esportiva al poliesportiu, n'hi ha una partida que és per a obres en el poliesportiu, que dins d'aquesta partida està la tanca esta i una de les propostes dels pressupostos participatius, que és l'ampliació de la terrassa del poliesportiu. Material de la policia local. Projecte Casa Comes, Plaça Amistat, està en el capítol 6 d'inversions, posa 20.000 euros. Rehabilitació del cementeri, 32.000 euros. Obres, col·legis, així està previst el vàter mentre s'arregla el del trinquet que està per arreglar, farem un provisional. Infermera o infermera escolar, també a proposta del grup de la CUP. I la residència, hauran vist un capítol 9, que és el 7, que és per a poder iniciar el que és la urbanització de les parcel·les de la residència per poder tirar endavant l'ampliació que portem de fa molts anys previst per a fer-la. L'últim condicionant dels pressupostos és les propostes dels pressupostos participatius que hem inclòs. Està l'espai Oci Rocòdrom, que s'ha quedat en 65.000 euros, condicionament de les entrades del poble 10.000, la millora de la terrassa del bar del Poli 12, millores d'edifici escola infantil 39.000, carpa mòbil 18.400, vehicle adaptat 38.000, projecte gimnàs Alfàs 25, jocs del col·legi d'Alfàs 28.000 i aquesta obra és pluvial, ho posem en cursiva, 62.767, perquè coincideix que és una proposta de pressupostos participatius i una subvenció que està demanada. Com que la subvenció que està demanada és per aquesta quantitat, si es concedeix la subvenció es fa amb els diners que es concedeix la subvenció, si no es concedeix la subvenció està guardada la quantitat per a pressupostos participatius. Total, 298.167 euros.
que si finalment se subvencionen els pluvials serien 235.400, i s'ha de tindre en compte que és important que enguany hem separat dels pressupostos participatius el que en altres edicions es dedicava al foment de l'ocupació i el benestar social, ja que s'ha assignat una partida concreta, com hauran vist, 200.000 euros per les beques salari, que al pressupost apareix com a taller d'ocupació, i 23.000 per a benestar social. És a dir, que comparat al que s'ha dedicat altres anys, enguany pujaria, si s'haguessin mantingut aquestes xifres, a 521.167 euros. I a les dades dels pressupostos, ingressos i despeses, els ingressos 8.277.000 euros, un 2,53 menys que l'any passat, que coincideix amb les despeses per allò de l'estabilitat pressupostària del dèficit zero. Està dividit per capítols. A destacar de les despeses, dels ingressos, el pressupost general d'enguany es presenta equilibrat, ingressos igual a despeses. Els impostos directes representen el 50% del pressupost d'ingressos i entre ells cal destacar l'IBI, que és un 40,92% del pressupost de despeses. El capítol 3 hauran vist que experimenta una disminució important del 14,93% perquè l'organització del Pai Polígon Industrial O15 hem baixat de 1.410.000 a 980.000, xifra que no té massa repercussió en els pressupostos perquè és la mateixa quantia, és la que es reflecteix en el pressupost de despeses, o sigui que va, com va per quotes urbanístiques. En aquest exercici tornem a tindre un taller d'ocupació en el capítol 4 i cal destacar el fet de que no n'hi ha previstos ingressos via préstec, al igual que ocorre des de l'exercici 2012. I això és important, veuran que en les despeses també baixa aquest capítol prou. Les despeses, igual que els ingressos, es redueixen un 2,53%. A destacar, les despeses de personal experimenten un increment del 3,89% de conformitat amb el que estableix el projecte de pressupostos generals de l'Estat per a l'any 2017, pel que fa als triennis dels treballadors, a més de la previsió d'una plaça de conserge nou per mig any i l'augment de dedicacions entre els alts càrrecs. Pugen, com hem comentat, totes les partides que durant el 2015 s'ha comprovat que eren insuficients i, vistes les necessitats, n'hem creat de noves i s'han disminuït aquelles que no han arribat a gastar-se. Les ajudes socials i foment de l'ocupació formen part del pressupost, 200.000 euros de les beques salari més 41.000 de la partida de benestar social, però no estan incloses en els pressupostos participatius. Se dediquen uns 235.000 euros, 298.000 si comptem els pluvials, a propostes del programa de pressupostos participatius. Les despeses en béns i serveis, el capítol 2, són menors que en 2015, perquè ja està pagat el contenciós de la Solana. Les despeses financeres, capítol 3, segueixen baixant respecte als anys anteriors, a conseqüència d'anar amortitzant i no contractar nous préstecs, així com per la baixada dels tipus d'interès, ha baixat quasi un 50% aquest capítol. I el capítol 4, tornem a tindre com el 2014 un taller d'ocupació, esta volta de 6 mesos, augmentem les consignacions en les partides de subvencions, tant a entitats socials com a culturals, i també s'incrementa l'aportació o creem noves associacions. Això és pel que fa a les associacions culturals, per això ha augmentat la partida. Això és els formatgets, repartiment d'ingressos. És evident, els ingressos principalment augmenten, que és el capítol 1 d'impostos directes, quasi el 50%, i el de despeses, que com sol passar, doncs és una tercera part per al personal, una tercera part per a béns corrents i serveis, que és el roget, i una tercera part per a inversions, que és el capítol 6. Més o menys és la proposta de pressupost general per al 2017 que presentem avui. Bueno, en aquest cas és el projecte de pressupostos que presentem. Si hi ha algun portaveu vol raonar el vot. David. Bé, l'Assemblea de la CUP van debatir la proposta de pressupostos que ens va plantejar el govern municipal i el raonament que hem seguit per tal de prendre la decisió ha sigut valorar si ens permet avançar cap als objectius que ens van marcar a l'inici de la legislatura. Alguns dels objectius que pretenem
i que no s'estan complint ara mateix, pensem que és qüestió d'arribar a acords polítics i treballar-los més que de modificar partides pressupostàries. Parlem del desenvolupament del Pla d'Igualtat, de la creació de llocs de treball estables, del foment del cooperativisme i xicotec comerç local i de l'aprofundiment de la participació ciutadana. Per altres temes, hem hagut de fer propostes pressupostàries concretes que calia que aprovarem ja, com ha dit el Sergi, com l'estudi per a les municipalitzacions, l'infermera escolar i l'estudi dels valors cadastrals. Una de les partides susceptibles de rebre la nostra crítica, ja ho sabeu, és el de les retribucions dels càrrecs. Hi ha un increment de 36.800 euros destinats a alliberar dos regidors, un al 20% de la jornada i altres dos un 30%. I la crítica no la fem pel fet de modificar-se aquesta partida. Entenem que si hi ha una necessitat i una justificació, és legítim fer una modificació així. La nostra crítica va en el mateix sentit que la que vam fer a l'inici de la legislatura. Pensem que els percentatges sobre el que es calculen, la jornada completa o les parcials, són sobresous que considerem massa elevats. I també considerem inadequat que s'anunciï al poble la modificació de salaris a la baixa a l'inici de la legislatura i ara que han pujat no s'explique. En qualsevol cas, en un acord global com són els pressupostos, volem donar la mà al govern municipal per tal de poder acordar no només les partides pressupostàries que hem comentat, que entenem que són objectius compartits, sinó també altres acords polítics de més profunditat i llarga durada. Esperem en aquest sentit que l'any 2016 comencem a revertir privatitzacions, a crear i potenciar el Consell Social Municipal, a crear llocs de treball estables i a posar en pràctica allò del repartiment del treball i la riquesa. I amb la voluntat que puguem arribar a acords en aquest sentit, hem decidit donar la nostra confiança i votar a favor dels pressupostos municipals. Moltes gràcies. Guillermo, pel grup socialista. Bona nit a totes i tots. Amb molta probabilitat, avui estem en el plenari, ho serà el més important de l'any, perquè avui tenim així la responsabilitat de tots els que estem així amb el nostre vot de decidir els pressupostos de l'any 2016. Recordem que la responsabilitat és gran, hem de decidir per on hem d'anar els diners públics i aquesta decisió no ha de ser un simple tràmit, sinó ha de ser un pressupost, ha de estar elaborat en una profunda reflexió. Enguany aquesta profunda reflexió no ha sigut, perquè la proposta de pressupostos per part de l'equip de govern la vam rebre el passat divendres 18 de desembre a les 15:02 hores, és a dir, fa 10 dies, per tant, intuïs que són uns pressupostos elaborats in extremis, uns pressupostos elaborats a presses i correres i, per tant, uns pressupostos en certa manera improvisats i que no veiem una planificació alguna a llarg plaç. Dit això, no vull que això només servisca de crítica, sinó fer una proposta de millora, perquè entenem que la situació d'enguany és una situació un poc particular. Hem tingut dues eleccions, unes eleccions locals, un equip de govern que ha entrat a treballar i entenem que encara està aclimatant-se a la tasca de governar i d'elaborar pressupostos. Per tant, enguany podem veure que sigui raonable. A més, hem tingut unes eleccions generals el dia 20, així n'aclavés en calçador. Per tant, des del PSPB volem proposar que l'any que ve aquest debat dels pressupostos es faci ja d'una forma més reflexiva i comencem a parlar-ho sobre el mes d'octubre i si ho podem aprovar en el mes de novembre no esperem al penúltim dia de l'any a aprovar-ho o a debatir-ho. Per tant, tampoc avui no tenim massa possibilitat de debatir, ja que el portaveu del PP no està. Per tant, els números, hi ha una majoria de l'equip de govern, per tant, la possibilitat de debatir i presentar esmenes està un poc limitada. No obstant, vull fer un breu anàlisi del que considerem en els pressupostos que pugui estar bé i pugui ser millorable. Veiem que els pressupostos mantenen l'equilibri pressupostari sense necessitat d'obtindre finançament extern, la qual cosa és molt bona. S'han inclòs moltes propostes dels pressupostos participatius que vam manifestar a l'equip de govern que des del PSPB vam suggerir que s'incloguen els màxims projectes dels pressupostos participatius i hem vist que s'han inclòs. S'ha inclòs també la nostra suggerència i veig que coincidim amb tots els grups polítics
d'incloure una partida per foment de l'ocupació i l'emprenedoria, concretament el projecte Pedreguera Emprenta. L'únic que aquesta partida ha vist que està pressupostada en 45.000 euros. No sé si en el pressupost inicial que vam veure era un poquet superior. No sé si s'ha tingut en compte, s'ha negociat a la baixa, no ho sé. Però bueno, pensem que és un punt d'inici per a intentar acabar en les 700 persones que actuen, quasi 700 persones que actualment estan en l'atur. Aquesta iniciativa esperem que isca bé en aquest any 2016 i tinga, sobretot tinga continuïtat i voluntat política per a continuar. Respecte a l'assumpte de les noves retribucions dels regidors, des del PSPB hem manifestat alguns dels regidors de l'equip de govern la necessitat de tindre una retribució justa en quant a la funció i el treball i la responsabilitat que estan assumint. Dir que si la retribució que s'ha proposat és alta o baixa, pues, depèn de molts factors i depèn de la tasca que realitzen. L'únic inconvenient que veiem és que en l'any 2011, quan es va començar, es van tindre que fer unes retallades degut a la situació econòmica, i aquestes retallades es va retallar, pues, bueno, en quasi tot. Entonces, considerem que antes de pujar sou tindrien que tornar a valors en quant a despesa previs a la crisi econòmica. I, bueno, com en queden 12 segons, he vist en la partida pressupostària que hi ha pressupostades 48 juntes de govern. No serà un poquet excessiu? Ja està. Moltes gràcies. De totes maneres, recorda que tenim una segona intervenció, per si vol. Gràcies. Per el Partit Popular, Blai. Sí. Sí, bona nit. Bé, abans que res, comentar un parell de coses a les qüestions que han comentat els grups que han intervingut abans de mi. A la CUP agraïm les propostes i la disposició que hem mostrat de cara al pressupost i també el vot favorable que diuen que van a donar a aquest pressupost. Simplement puntualitzar que la partida de retribucions dels càrrecs puja en 36.000 euros, però la partida de retribucions per assistències es redueix, per tant el canvi en retribucions globalment és de 22.000 euros, no de 36.000 euros. El Partit Socialista, simplement comentar que recollim la proposta d'intentar treballar el pressupost amb més temps de cara als pròxims anys. Simplement recordar que el procediment seguit ha sigut més o menys el mateix que en els últims 4 anys que el seu grup estava també en el govern, però recollim també la proposta per a intentar que l'any que ve la cosa vagi en més temps i en més marge per a treballar-ho. Dit això, passaré a comentar un poc per què des de Compromís s'ha plantejat aquest pressupost, perquè creiem que és positiu i perquè votarem a favor. Bé, en primer lloc, en matèria d'ingressos, el pressupost que presentem ací, en matèria d'ingressos predominen una vegada més els que provenen d'impostos de caire directe, que pensem nosaltres que han de ser els predominants en qualsevol administració pública, sempre amb una naturalesa progressiva, és a dir, que qui més té i puga pagar més. Pel que fa a les despeses, ja ha explicat Sergi que el capítol primer, el corresponent a les despeses de personal, experimenta un increment global del 3,89%, que es deu al pagament als treballadors i treballadores de la casa de l'extra de Nadal de 2012, a la previsió del salari de mig any del conserge que es farà càrrec del pavelló una vegada finalitzades les obres, i finalment a la qüestió que ja s'ha comentat de l'increment de les retribucions dels càrrecs. Respecte a aquesta última qüestió, de les dues dedicacions més que a banda de la de l'alcalde, que ho recorde, es congela un any,
Pues, de les dues dedicacions més que a banda de la de l'alcalde corresponen a un poble com Pedreguer, segons la llei 27/2013, el que proposem és assumir-ne una i repartir-la entre quatre dels altres cinc regidors i regidores de l'equip de govern, que deixaran de percebre res per assistències. Esta retribució més que s'assumeix es reparteix entre aquests quatre regidors en funció de la càrrega i de les delegacions que porta cadascun, de manera que es creen dues dedicacions del 30% i dues del 20%. I és que, havent ja experimentat uns quants mesos de treball en l'Ajuntament i donada la situació de les persones que estem en l'equip de govern, que no és el mateix que hi hagi més persones que menys, perquè puntuals acords que s'haveren pogut donar o menys, pensem que la dedicació i la feina que comporta el treball que realitzem mereixen una compensació en aquesta línia, que d'altra banda no és la primera vegada que es dona en aquesta casa. En relació amb la resta de capítols, ràpidament, que constitueixen el gros del compte municipal, podem destacar que la proposta que fa l'equip de govern té un dels seus eixos principals en el benestar dels veïns i veïnes de Pedreguer, i així ho posa de manifest, per exemple, l'increment de la fracció del pressupost que destinem a aquesta qüestió, puja la partida de benestar social i sanitat de 38.000 a 43.000 euros, un 13%, puja també la de subvencions a entitats socials i sense ànim de lucre, un 27,7%, alhora que es crea una partida, com ja s'ha comentat a proposta de la CUP, per a la contractació d'una infermera escolar. Per tant, en resum, les partides destinades a benestar social experimenten un increment global del 57,5%, i això sense comptar l'aportació que l'Ajuntament fa a la MASMA, que és la més elevada de tots els pobles que formen part de la Mancomunitat. Un altre dels eixos és el foment de l'ocupació, que enguany, a més de 200.000 euros acostumats a beques salaris, se'n consignaran 45.000 més, com ja s'ha comentat, i es produirà un augment del 22,5%. Finalment, també, en cultura i educació, es creen partides noves, com la de les beques per a estudis obligatoris, amb 15.000 euros, la del museu, o altres com la de les publicacions i el curs d'idiomes que s'ha comentat abans. Si pot acabar en la segona intervenció. Per això, per no allargar-me més, com que són uns pressupostos que pensem que posen en el centre el benestar de les persones, la cultura i l'educació i el foment de l'ocupació, des del nostre grup votarem a favor. Moltes gràcies. En el segon torn de paraula tenen 3 minuts cada un dels portaveus. Guillermo? Blai, vols acabar? Bé. Com a expositor del punt, com a ponent, en aquest cas, el regidor d'Hisenda, que soc jo, simplement un comentari molt breu, que és el de la Junta de Govern, el dubte que teníeu. La Junta de Govern hi ha pressupostades la quantitat màxima que es poden fer, que és una a la setmana, però de fet, si no hi ha punts a tractar, no se fan. Entonces, lo que sí que es fa es presupostar-se el màxim possible i això. Vale. He dit. Passem a votació. Vots a favor del projecte de pressupostos 2016. Vots en contra. Abstencions. Molt bé. Doncs passem al següent ordre del punt del dia. És el següent punt de l'ordre del dia. L'aprovació de l'inventari. La Comissió d'Hisenda de 23 de desembre, amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, acordà dictaminar-ho favorablement. Bé, l'inventari és el que s'ha portat a terme aprofitant d'una subvenció, pagar el 100% per a tindre l'inventari de tots els materials, els béns materials de l'Ajuntament. Ha estat exposat en el despatx de la tècnica econòmica. Si algun portaveu vol fer algun comentari al respecte, CUP, Grup Socialista, Compromís, Partit Popular. Passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'inventari municipal? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovat l'inventari. El punt número 9 és la modificació dels estatuts de CREAMA. Vista la proposta de modificació d'estatuts, la Comissió de Serveis Municipals i Comerç de 23 de desembre, amb el vot favorable de Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, acordà dictaminar-ho favorablement.
es necesario el voto favorable de la mayoría absoluta, o sea, 7 votos. Sí, si la regidora de Serveis Municipals vol exposar el punt. Bueno, ja ho van comentar les comissions informatives. A la Junta General del CREAMA, que es va celebrar el 25 de novembre, es va acordar aprovar el projecte de modificació de l'article 3, però només en l'últim paràgraf, que diu així que CREAMA s'escriu a l'excel·lentíssima Diputació d'Alacant i aquesta modificació estatutària es té que aprovar per majoria absoluta. Si algun portaveu vol raonar el vot... Passem a votació, doncs. Vots a favor d'aprovar la modificació dels estatuts del CREAMA. Vots en contra. Abstencions. El punt número 10. És informes d'alcaldia. Sí, en aquest cas, informar, com vaig fer en les comissions informatives, de les ajudes rebudes durant aquest mes, en aquest cas el Pla d'Ocupació Conjunt de les Administracions Públiques Valencianes, anualitat 2015, per la creació d'ocupació en l'àmbit local a través de la contractació de persones aturades per l'execució d'obres o serveis d'interès general i social. Aquest Ajuntament ha sigut beneficiari de 14.490 euros a 96 cèntims i es destinarà a la contractació de 8 persones durant 2 mesos al 80% de la jornada, que van començar ahir, dilluns 28. I acaba el 27 de febrer de 2016. Pel que fa a altres informacions, aprofite per a més o menys dir tot allò que tenim pendent i que esperem portar a terme o que es produïsca durant aquest any que ve, a banda dels pressupostos i del que és comú, coses pendents que arrosseguem o que estan pendents de fer d'enguany. Tenim pendent la recepció de les obres de les infraestructures de la Sella, estem mirant amb els propietaris, amb el propietari dels pous de l'urbanització, quina manera d'abastir l'urbanització per a poder revertir, per a poder recepcionar les obres. Esperem que comencen, si no a principi d'any, les obres de l'espai cultural, que ens han dit que a 15 de gener, però com ja ho han dit tantes vegades, tantes coses, doncs fins que no comencen doncs no estem segurs. I el camí del barranc de les Fonts, que també està ja licitat per part de la Diputació les obres. També una cosa pendent que arrosseguem de fa anys i que esperem a veure si accelerem durant aquest any que entrem és el PAI O15, que també està pendent de que carreteres donen el vistiplau a l'estudi de tràfic. El centre de salut està pendent també, seguim lluitant, seguirem fent gestions per a veure quan es fa. Informar-los que el Pla d'Igualtat de Pedreguer, aquest any que entrem, farem una campanya durant tot l'any que és a través o a partir de la Comissió d'Igualtat, que és la que està treballant-ho, una campanya que es dirà 2016 Stop a la violència de gènere, que a partir del 9 o l'11 de gener farem la presentació amb tota una sèrie d'accions a fer durant tots els mesos i començarem amb un cartell per a la campanya que donarem el premi perquè ja està fet un concurs entre els alumnes i les alumnes de l'institut, que és el que ha dissenyat el cartell, que serà la imatge de tota la campanya. Això ho presentarem després de Reis, la campanya extra per a l'igualtat. El pavelló, segons les previsions, s'acabarà en abril, finals d'abril, esperem maig. Altra cosa pendent, que segurament serà el 14 de gener, és la comissió de la municipalització. Farem el 14 de gener, 8:30, si ja confirmarem. Una altra cosa que està pendent del Pla General, a veure si aquesta segona tanda d'esmenes que s'han presentat se dictaminen, fem la comissió de planificació i tirem endavant del Pla General. I després també hem de passar als grups l'informe que ja ha fet l'advocat de l'Estat respecte a la Casa Campell per veure quina decisió fem, perquè l'informe parla d'unes condicions que a veure passarà l'informe a tots els grups per a decidir com tirem endavant, com seguim amb esta cosa, a grans trets, més o menys, coses urgents o coses que haurem de començar o tirar endavant a partir de només acabar les festes. I res més, l'informe del Caldia. El següent punt de l'ordre del dia. Mocions, precs i preguntes. Alguna moció?
algún prec o alguna pregunta per part d'algun regidor o regidora d'aquest consistori municipal? Doncs, moltes gràcies, que entreu al 2016 amb molta alegria. Ah, sí. I alegria, i si algun dels dos membres del públic, el càmera o Olmo vol fer alguna pregunta, estan en ocasió. Pues no, no estan. Pues moltes gràcies, bon any i salut que tingam. Gràcies.